Pel que fa a l'accentuació, la dificultat rau en l'aplicació de les regles d'accentuació, perquè hem de saber separar síl·labes, i per separar síl·labes hem de saber quins diftongs hi ha i quins triftongs també. de diftongs en tenim 18, 8 decreixents i 10 de decreixents. I de triftongs en tenim 4, 2 provinents de diftongs creixents i 2 provinents de diftongs decreixents. D'altra banda, els diftongs creixents comencen per I o per U, curtes. Els diftongs decreixents acaben en I o en U, curtes. I els triftongs comencen o acaben en I o en U, curtes. Els diftongs decreixents no són més que la unió de dues vocals, la primera posició de les quals correspon a les vocals A, E, I o U i la segona posició a les vocals I, U. Que bonica aquesta palmera, Sembla un margalló un poc més alt del normal. Bé, desplegar la llista de diftongs decreixents no és una tasca difícil, perquè hem de pensar en quines vocals tenim? A, E, I, O, U. Pum, més una I. Ja en tenim 5 diftongs decreixents dits. Els altres 5. Quines vocals tenim una altra vegada? A, E, I, O, U. Més la vocal següent, la U. En primera posició tenim una vocal llarga i en segona posició la vocal curta, la I o la U. Resulta que les vocals I, U són ambigües en termes de llargària, perquè poden ser llargues o curtes en funció de la posició que ocupen en el diftong o en el triftong, que n'hi ha 4 i els veurem després. De diftongs creixents precedits per G o Q n'hi ha 8, 4 més 4, 4 començats amb la G, 4 començats amb la Q. Wa, we, wi, wo, qua, que, qui, quo. Curiositat. Pot passar que en una mateixa paraula hi hagi dos tipus de diftong. En aigua, per exemple, tenim dos diftongs. Ai, diftong decreixent, gua, diftong creixent. Per tant, la separació sil·làbica de la paraula queda ai, gua. És una paraula de dues síl·labes, la síl·laba tònica de la qual és la penúltima, és a dir, ai. Per tant, tenim una paraula plana. Aplicant-hi les regles d'accentuació, concloem que aigua és una paraula plana que acaba en vocal, per tant, no s'accentua. La vocal en la que acaba és A. Alerta! Hi ha dièresi sobre la U. Que, qui, we, wi. Veiem un exemple de cada cas. Gue, ungüent. Gui, pingüí. Que, qüestió. Qui, terraqüí. La dièresi damunt la U serveix per a pronunciar la U quan la vocal següent de la U és la E o la I. We, wi, que, qui. Qüestió, question, en anglès. Aqüífer, o sea, qüestió, aqüífer, que, qui. We, wi, ungüent, ungüent. Pingüí, penguin. Quant al verb arguir, bé, és per donar-li menjar a banda, a banda. De tan difícil que és, perquè és superdifícil. Sí, sí. La resta de diftongs creixents els podem recordar fàcilment amb el concepte de la I o la U consonàntiques, les quals només poden estar a principi de paraula o enmig de paraula. Sempre, en qualsevol cas, aniran continuats d'una altra vocal. Ja, Despleguem ara els 8 diftongs creixents quan no van introduïts per G o per Q, a principi de mot i entre vocals enmig de mot. La I o la U consonàntiques, la qual cosa vol dir que no són vocals plenes, llargues, només poden estar a principi de paraula o enmig de mot i només poden formar síl·laba en la vocal següent. Les anomenades I-U consonàntiques formen diftongs creixents no
precedits de G o Q. Enmig de paraula, I, U consonàntiques han d'estar entre vocals. Boia, bo, ja. Feia, fe, ja. I en qualsevol cas, la I, U consonàntiques formen síl·laba amb la vocal següent. Cal recordar que la I, U consonàntiques són diftongs creixents no precedits de G o Q. I de triftongs en tenim 4 en total, 2 provinents d'un diftong creixent i 2 provinents d'un diftong decreixent. Els 2 primers són guai i cueu, i els 2 segons són ieu i ueu. Són la combinació d'una I, U consonàntiques per davant o per darrere, amb un diftong creixent o decreixent. Les vocals A, E, O sempre són llargues. En canvi, les vocals I, U poden ser llargues o curtes. Són curtes quan estan en un diftong o en un triftong, en la posició que toca, depenent de si és creixent o decreixent. De fet, quan la I i la U són curtes, és quan dona joc a l'existència d'un diftong o un triftong. Si totes les vocals foren llargues, cadascuna de les vocals aniria a una síl·laba diferent. De fet, en una paraula, cada síl·laba ha de tindre com a mínim una vocal. En un hiatus, les 2 o 3 vocals que hi intervenen són llargues. Això què vol dir? Que cada vocal va a una síl·laba diferent. Exemples: incloïa, excloïa, lluïa, produïa, conduïa, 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 ia, conduïa, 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 ia, oh yeah. De fora són els afores, els camps de la rodalia d'una localitat, i de forer o de forera és la persona que viu o treballa als afores, al camp. Aquest parell de termes són emprats al Camp d'Alge.